túnel de Solla s'aixecarà ara ja sí, definitivament. El Consell de Mallorca ha aprovat avui el darrer tràmit del rescat. Tindrà un cost de 17,4 milions d'euros, 2 milions d'euros més respecte al preu inicial perquè s'han estimat algunes al·legacions a la concessionària. Aquest gest passarà a la història dia 1 de setembre. Si avui aprovem això, sí li puc assegurar que en 5 anys serà gratuït. Però el contracte del túnel de Solla permet una pròrroga de fins a 100 anys. El PI ha votat a favor del rescat, però insisteix a reclamar 10 milions d'euros al govern en concepte de manteniment. Cada any costa 500.000 euros. L'executiu n'aportarà 4,1 milions en un conveni que s'assignarà per 9 anys. Reclamin i exigeixin aquests 6 milions d'euros en el govern de Solla i Vallès. I firmin un conveni en l'Ajuntament de Solla per pal·liar totes les conseqüències que s'oferirà aquest Ajuntament. Ciutadans hi ha votat en contra en considerar que calia esperar el 2022, que és quan acaba la concessió. El PP acusa l'equip de govern de voler-ne treure un rèdit polític. Tots dos hi han votat en contra. La concessió acaba la següent legislatura i això ja no les va bé. I ese no puede ser el criterio. Fan el negoci de peix frit. 5 anys més de pagar peatge, no obstant, com invertir de 100 milions de les arques públiques. Entre els usuaris del túnel, el fet que sigui de franc és una bona notícia. Ja era hora que ho fessin, perquè això és un robo. Ja l'han pagat prou. Les opinions són diferents entre els sollerics, fins i tot entre els comerciants. El primer de tot que s'ha de fer és aparcament, perquè la gent arribarà i no sabrà on s'ha de posar. Si ara podem aparcar, ja hi ha mediat després, com se farà la gent? El poble de Solla serà un desastre, perquè no hi ha infraestructura preparada per rebre tanta gent. L'Ajuntament vol construir entre 150 i 200 noves places d'aparcament. En tenim un parell de mig emparaulats, solars o horts que estan vorera de la carretera per poder fer aparcament dissuasoris. La concessionària portarà el cas als tribunals i reclamen 30 milions d'euros.